Un, dos, un, dos, tres. Bé, doncs ja estan gravades les veus de la veu definitiva de les meves cançons. Eh, com diu Paco, ja no les vaig a cantar més, ja se queden immortalitzades per a sempre en el disc. I bé, ara Paco està a l'estudi, a Pandos Studios, editant la meva veu, decidint quina de les tomes es queda ja per al disc. La veritat és que Paco treballa molt en les emocions i la veritat que les nocions que te dona per a interpretar una simple frase, així com els retos reptes que m'ha posat per afinar certes notes o canvis d'última hora, han sigut un poc complicats, però bé, en diversió i amb estima, pues tot ha eixit bé, no? Jo no m'he volgut preparar molt no he volgut assajar molt a casa estes tomes perquè volia un poc estar fresc, no? Crec que aquestes cançons estan molt rodades ja, jo porto molts anys cantant-les i és veritat que a més els nous arranjaments, les cançons sonen xulíssimes i no volia jo, no sé, profunditzar massa, sinó que quedaren així de fresques, no? Crec que les tinc ben integrades en quant a estrofa, tornada i la intenció de cada cançó, però, claro, al gravar-les definitivament i millorar cada frase, el que realment vols dir, en un poc més d'ironia o amb més força, no? He après molt sense saber-ho, de tant de repetir, he après a que la meva veu no ha de perdre tant d'aire, no? Que he de mantindre més l'aire i que al guardar-me un poc d'aire la veu sona molt més bonica. I res, ja està tot donat i a veure què passa. Final. Sí. Re menor.